Sí, esteu bastant millor aquí baix que aquí dalt. A mi se'm sent, sí, sí. Sí, se sent, no? Sí, que també funciona. Doncs va, començarem. Primer de tot, moltes gràcies a tothom per haver vingut a l'acte que hem muntat l'Esquerra d'Independentisme a motiu de l'11 de setembre. Gràcies també al Manuel, a la Montse i a l'Anna per haver vingut, i als Cesc Freixes, que tocarà després. I bé, només dir-vos una mica el planning d'aquest migdia. Ara primer farem la tertúlia de debat amb aquestes tres ponents. Després farem un breu parlament a l'Esquerra Independentista de Manresa amb motiu de l'11 de setembre. I per acabar hi haurà el concert dels Cesc Freixes i també traurem vermut perquè tots pugueu gaudir-ne. Llavors, la xerrada, això més o menys, la xerrada durarà una horeta. Intentarem tocar diferents temes, com deia el cartell de l'acte, intentarem tocar el tema de com està una mica l'estat del procés ara mateix al Parlament de Catalunya. També maneres de desencallar això, no? Sembla que són el Rubí, el referèndum unilateral. I també intentarem una mica tocar doncs, com eixamplem la base de l'independentisme, no? I ja que tenim la Montse, que és l'alcaldessa de Berga, que ens explicarà una mica també a nivell municipal si podem aplicar algunes polítiques per caminar cap a la independència. I bueno, també l'Anna és la diputada de la CUP al Parlament de Catalunya i el Manuel Delgado és militant de Comunistes per Catalunya. I res més, si us sembla, començo llançant una pregunta a l'Anna, que ens expliqui una mica l'estat del procés al Parlament de Catalunya i que es vagi a desenvolupar una mica per si sola la tertúlia. I bé, comencem això una mica com ara que sembla que el procés no s'ha circumscrit a les parets del Parlament, com s'està vivint des d'allà? Sembla que s'està avançant perquè bueno, sembla que va començar el procés el 2012, no? I ha passat molt temps i a vegades dona la sensació que la cosa no avança. I quina és la sensació que teniu des d'allà?